el coneixement de la història local és fonamental per entendre el conjunt de la història nacional, no? I per tant, el llibre té moltes virtuts. Es pot prendre des de la perspectiva de la història local, és a dir, mirant què passava a Capdepera des de l'evolució d'un grup humà establert aquí, estudiar una opció religiosa considerada dissident per la majoria catòlica, i després, per mi el més singular i el que més d'alguna forma m'ha sorprès és la potència increïble que té Capdepera en el conjunt del protestantisme, de manera particular a les Balears. És a dir, després de l'epopeia històrica de Tudurí fundant la primera església el 1868, el nucli protestant més important de les Balears, de manera estable al llarg de la història, és Capdepera. Per què Capdepera i no un altre lloc? Que abans en parlàvem una mica, no? Fèiem diverses consideracions, una de les quals doncs, era que la primera, sense cap mena de dubte, un personatge singular, com és Bartomeu Alou, és a dir, un home amb una capacitat de lideratge enorme i, per tant, amb una força increïble que ve aquí i aporta tot el que podríem dir la potència de la fe de qui l'abraça per primer cop, eh? Quan diu la fe al convers, doncs ho fa amb aquesta potència extraordinària. Però, esclar, un home sol no pot fer res si no es troba el terreny mínimament preparat, no? I, per tant, és cert que a Capdepera una mica arribes a relacionar Capdepera amb Ikea, perquè sembla una mica la república independent de Capdepera, no? És a dir, veus unes pràctiques de comportament social que fan que aquí hi hagi de tot i força, com les cases bones d'abans, que tenien de tot, no? Explicat en part perquè el fet de ser lluny geogràficament de Palma permet en part alliberar-se de la tutela i les hegemonies dominants doncs, del moment, no? Això queda molt lluny, les carreteres, els sistemes de comunicació, anar de Palma a Capdepera, ostres, és molt de temps, i això et permet anar que vagis una mica per lliure. La influència, la proximitat doncs, amb Menorca, on per motius històrics hi ha un tarannà liberal doncs, probablement més acusat, tot això ho facilita més. El que sí que és remarcable són dues coses més. Primera, Capdepera és tan important que és l'únic lloc on el protestantisme a les Balears ha fet escola, és a dir, que no és només Alou, és que tots els altres noms remarcables, mallorquins, protestants, amb l'excepció de Joan Castell, que no era Capdepera, però que era amic, que es converteix, diguem-ne, simultàniament amb Bartomeu Alou, tots són gabarins, és a dir, tots. Els germans Antoni Sancho i Joan Maria Sancho, per exemple, una de les primeres persones al davant de l'església metodista de Rubí, doncs era gabellí, que era Antoni Sancho, la seva germana doncs, fent tasca d'evangelització a Pollença, els germans Miquel Pasqual i Magdalena Pasqual, una altra persona formada aquí, tot i que no era gabellí, però formada aquí, i que es converteix doncs, després de controvèrsies amb Alou, és l'antic carrabiner i abans antic ermità catòlic, Joan Bibiloni,